Salutacions. Us vull recomanar el llibre Aranyes de Marte, de l'escriptor de Castelló, Guillem López. Una novel·la fosca i angoixant que narra la pèrdua d'un fill i la bogeria de la mare, que transforma la seva realitat en una sèrie d'indeterminacions i incerteses pròpies de la quàntica, juntament amb una superposició de realitats possibles on els conceptes d'espai, temps i causa-efecte es dilueixen. De ben segur que amb aquesta història el director de cinema David Lynch hagués fet una pel·lícula espectacular.